l'article 155 i l'actuació del govern. En aquest cas em sembla que la cosa està bastant clara. S'ha equivocat completament el govern. S'ha equivocat o està fent això que està fent pels motius que tingui, que no sé quins són. Molts juristes importants ja estan dient que l'aplicació de l'article 155 per part del govern és completament inconstitucional. Per tant, el govern i Espanya es trobaran un problema dintre d'uns mesos quan instàncies superiors, en aquest cas el Tribunal Constitucional no crec que ho faci de posar-se en contra del govern, però sí entitats superiors europees que diran clarament que l'aplicació d'aquest article ha sigut inconstitucional per part del govern. Llavors això serà un problema greu. L'empresonament dels diputats catalans també crec que és un error, i a més s'ha vist a posteriori, en el cas de la presidenta Forcadell, expresidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, que no és necessari l'empresonament d'aquests polítics. Hi ha mesures cautelars que es poden aplicar, en el cas de Carme Forcadell, i no és necessari aquest empresonament. Per tant, també és una actuació errònia per part del govern. I respecte a la marxa de Puigdemont a Brussel·les, doncs és una acció molt intel·ligent per part seva i del seu govern, perquè, clar, és una manera d'internacionalitzar el que està passant a Catalunya. I escollir Brussel·les crec que és amb molta intenció, perquè té una legislació un pèl diferent a la resta dels països europeus, que pot dilatar el retorn de l'expresident Puigdemont a Espanya. I això farà com una mena d'altaveu a nivell internacional de tot el que està passant a Catalunya. I no ho deixaria.